El Departament d'Educació ha fet la primera proposta de vacants per al concurs de trasllats. A Catalunya hi ha al voltant de 84.000 dotacions docents públiques. En canvi, hi ha menys de 40.000 destinacions definitives. I això vol dir que hi ha al voltant de 44.000 dotacions docents que estan vacants. Però el departament només proposa treure 16.600 places. I això és inacceptable. Mirem les dades per centres educatius? Som-hi! Pel que fa a escoles i zones escolars rurals, hi ha 32.708 places, de les quals 19.257 tenen definitiva i, per tant, hi ha 13.451 que no tenen definitiva. Tot i això, l'oferta del departament es redueix només a 4.560. Pel que fa a centres d'educació especial, el total de dotacions són 623, en definitiva 375 i, per tant, hi ha 248. En canvi, el departament ho rebaixa tot fins a les 128 places ofertades. Si passem als instituts, la situació no és gaire diferent. Tenim que hi ha 36.467 dotacions, de les quals només 16.366 tenen destinació definitiva, i això vol dir que hi haurien d'haver unes 20.101 places vacants. En canvi, el departament pretén treure'n només 10.184. Tampoc no hi ha gaires dades positives per als instituts escola. De les 5.352 places que hi ha en l'actualitat, tenen definitiva 2.228 persones i, per tant, haurien de quedar 3.124 vacants. En canvi, el departament torna a reduir l'oferta fins a les 1.444 places. I tampoc podem estar gaire contents pel que fa a les escoles d'art. Per un costat tenen 432 dotacions, de les quals 157 tenen destinació definitiva. Per tant, haurien de quedar unes 275 vacants, però el departament ho torna a reduir a 202 places convocades. I finalment les escoles oficials d'idiomes, que compten amb 662 dotacions, de les quals 376 tenen destinació definitiva. Per tant, haurien de quedar 286 places vacants. En canvi, el departament ho redueix a 145. Aquesta situació és inadmissible. Cal dotar d'estabilitat els claustres docents i cal dotar-los amb el concurs de trasllats.